Un dels projectes estrella de l'IDC és el Migrato Ebre, una acció per tal de recuperar peixos migradors al tram final del riu Ebre, per exemple, l'espècie de l'esturió. Com s'aconsegueix? En parlem amb els seus responsables. El projecte LIFE Migrato Ebre naix més o menys allà el 2014 amb l'objectiu de fer accions per recuperar, conservar i recuperar les espècies migradores pròpies del tram final de l'Ebre. Per una banda hi ha l'esturió europeu i per una altra banda la llamprea i la saboga i l'anguila. L'esturió és un peix molt antic però que era molt abundant a l'Ebre fins a mitjans del segle XX, que es va extingir a l'Ebre i a la major part de rius europeus per moltes causes. Una és que era un peix molt valorat astronòmicament i socialment, per tant, era pescat amb gran intensitat, però a més s'ha vist afectat al llarg dels anys per la construcció de suts i preses al llarg del riu. El projecte LIFE Migrato Ebre està liderat per l'IDC, el desenvolupa amb col·laboració de diferents socis. Des de l'Institut de Desenvolupament s'ha intentat impulsar este projecte perquè considerem que a nivell europeu és molt important, les rampes de peixos, introducció d'espècies que al seu moment existien aquí al riu Ebre, i jo crec que és un projecte molt integral que ens pot donar nom. Un dels socis és l'IRTA, com a centre de suport per la cria, si és possible, però si més no ara, per al manteniment dels esturions. Acull 4 esturions mascles. Les nostres rutines són control diari dels animals i control del mòdul de recirculació. Alimentem, estem molt damunt d'ells perquè fem una alimentació molt contínua. L'esturió és un animal molt maco, és molt antic, ja es veu, té uns colors, unes escates que no es veuen en tots els peixos de normal. Tot això te fa aquesta cosa, aquest goig, sobretot veure'ls. Recuperar aquestes espècies no és una feina fàcil i un element principal era que poguessin entrar i sortir del mar cap al riu i del riu cap al mar una altra vegada. Aquí darrere tenim la rampa per peixos de l'assut d'Ascó. L'assut d'Ascó serveix per refrigerar la central nuclear d'Ascó, però era un obstacle per la migració dels peixos. Els peixos han de poder pujar riu amunt per reproduir-se, sobretot, però també per alimentar-se algunes espècies, i, per tant, feia falta trencar aquesta estructura sense afectar la seva funcionalitat. I en el marc del projecte LIFE Migrato Ebre vàrem aconseguir finançament per construir aquesta rampa que permet suavitzar el pendent i que els peixos puguin pujar còmodament i superar aquest obstacle. En el cas que ens queda pendent per acabar el projecte, que és la rampa per peixos de l'assut de Xerta, hem tingut converses amb els regants, amb la RPI, que és l'empresa que gestiona l'hidroelèctrica, i estem mirant de veure, de trobar un punt d'entesa, perquè l'efecte sobre la seva gestió també és inexistent. Els esturions que han vingut venen d'un centre de reproducció ex situ, que en diem, en captivitat, fruit de captura d'animals dels darrers esturions salvatges que van trobar a l'estuari del riu Garona, de la Garona. Preveiem, de cara a 2022-23, portar entre 50 i 150 esturionets joves i alliberar-los a l'Ebre.